Hola, avui treballarem una recepta que és una mica més elaborada, però que segur que us anirà bé a totes aquelles persones que acostumeu a fer esports de més llarga distància o llarga durada, però de vegades teniu problemes intestinals. Treballarem unes boletes de mill que al ser cuinades seran molt més digestives. El consum de nutrients durant la pràctica esportiva sempre haurà de proveir-nos d'hidrats de carboni. Seran els encarregats de mantenir la glucosa en sang i de mantenir el nostre rendiment esportiu. Les proteïnes sempre les utilitzarem de molt fàcil digestió i les donarem en proves de més de 5 hores de durada. Menjar i beure en la pràctica esportiva és força complicat. Tot això sempre ho haurem d'entrenar durant els entrenaments de llarga tirada i no mai en una prova esportiva. Els ingredients que necessitarem per fer aquestes boles de mill són el següent. Una tassa de mill, 2 tasses de suc de poma, 50 grams de panses de corint, 4 cullerades d'ametlla trossejada o mòlta, la pell d'una llimona, coco ratllat i sal. El que és més important d'aquesta recepta és que tingueu en compte de complir la proporció exacta de líquid pel cereal. El mill no necessita que el poseu en remull, és un gra molt petit. Hi posem el mill i també hi posem el líquid. No cal posar primer el líquid i esperar-se a que s'escalfi. Es pot posar en fred sense problema. La gràcia d'aquesta recepta és que ara quan comenci a bullir el taparem i el deixarem a foc mig i molt important, el mill no es toca, no es remena perquè si no es refreda i no s'aixeca massa la tapa per veure i xafardejar què passa dins. El que és important és que el deixeu fer. Mentre vagi sortint fumet, que és aquest vapor d'aigua, vol dir que encara hi queda aigua, per tant, tranquils, que no s'enganxa. Mentre no va bullint, encara no abaixarem el foc i jo us he proposat que feu alguna mica de pell de llimona i la pugueu afegir a la cocció. És un pas que us podeu saltar, no és imprescindible, però a mi m'agrada perquè li dona aquell sabor intens. I com que això us aprendreu mentre feu esport i ens acostuma a venir poc de gust quan estem molt cansats, doncs millor que sigui el màxim de bo possible perquè ens ho mengem amb millor gana. Ara que comença a arrencar el bull, li afegeixo les panses, que com que són un fruit deshidratat, anirà bé una mica més tard, però començar-les a posar ja perquè es vagin estovant una miqueta. A mi m'agrada posar-hi panses perquè tenen aquesta fructosa natural del raïm que ens dona una mica més d'energia, que mentre fem esport la veritat que aquest gust dolç ens ve de gust i també el necessitem. Això ja comença a bullir i ara el que fem és baixar una miqueta el foc, el deixem a foc mig i ho tapem. No del tot, però ho tapem una miqueta. Això ja ho tenim llest. Han passat aproximadament uns 20 minuts, no arriba, depèn de la força que té el vostre foc. Ja ho podem posar tot cap aquí i ara el que haurem de fer és deixar-ho refredar perquè treballarem amb boles, perquè és molt més fàcil menjar en un format molt petit mentre estàs fent activitat física. Ja ha passat aquesta estona a la nevera, ja ho comencem a tenir a una temperatura acceptable per poder treballar amb les mans i ja només ens queda fer boles. És important que cadascú es faci les seves boles perquè la mida del teu palmell de la mà és la correcta que tu necessites, o almenys els orientals ho creuen així. Un cop tens aquesta bola, ja la pots arrebossar. La pots posar amb una mica de coco i en podem fer una altra amb una mica d'ametlla. Ara us ensenyaré com ho podeu portar, perquè això queda molt mono així, però em direu, ostres, i com ens ho enduem per fer esport? Perquè en realitat ho volem menjar mentre fem activitat física. Doncs bé, el que fem és, agafem un tall de paper film i la boleta la deixem ben comprimida i l'enrotllem com si fos un carmelet. I, tal com tu treus, tu pots posar directe cap a la boca amb les mateixes dents sense que passi per la teva mà. Per tant, és molt pràctic, molt net i és la manera també de que no es desfaci. Espero que us vagi molt bé.